benvinguts, benvingudes, un plaer estar en aquest que és el meu primer Consell de Barri de Sants. Dir una mica només a, doncs, que és un plaer, que està sent, i està sent un mes i mig ja des de que va haver-hi el canvi a la regidoria de Sants-Montjuïc. Volia només explicar en dues línies en què ha consistit i en què es basa. Sabeu i ja es va informar que n'hi ha hagut una ampliació de govern a la ciutat de Barcelona amb l'entrada del Partit Socialista de Catalunya, i això doncs, ha suposat alguns canvis a nivell d'àrees centrals de l'Ajuntament amb responsabilitats de diferents temàtiques, i això ha tingut també afectació en alguns districtes de la ciutat. En aquest cas, en el cas de Sants-Montjuïc, dins dels mateixos regidors de Barcelona en Comú, i bàsicament doncs, el regidor Jaume Sens passa a ser, com ja era, doncs, les seves responsabilitats de tinent d'alcaldia, però una mica doncs, amb la idea que teníem ja des de ben inici de poder-nos dedicar molt més cadascú a les seves responsabilitats, i això doncs, fins al moment ha estat molt difícil, seguirà sent difícil, seguim amb un govern en minoria i això no es pot negar, però sí és cert que jo vinc amb ànim de dedicar-me tot el temps possible a un districte tan complex i tan divers i tan animat, en el bon sentit de la paraula, com és Sants-Montjuïc. Vinc amb molta il·lusió, crec que els canvis en realitat no s'haurien de notar gaire, ja portem un any de govern, l'equip tècnic i l'equip polític de Sants-Montjuïc continua treballant amb l'ampliació de dues persones més del Partit Socialista, un conseller i una consellera, i en el cas del Consell de Barri de Sants també en un canvi del conseller de barri que fins ara ha estat responsable, que havia estat la Maria Riba, fins al canvi en el cartipàs, el canvi en les responsabilitats, i a partir d'ara doncs serà, i la referència que tindrem serà el Joan Sant Romà, que avui ens acompanyen tots dos a la taula. Òbviament la Maria, doncs, agrair-li tota la feina que ha fet, ella continua treballant i per tant només, com deia, és un canvi una mica de cares, l'equip de govern continua amb el mateix compromís, amb les mateixes línies de govern, però si volíem doncs, explicar una mica en què ha consistit. Com després tenim un punt que serà, tindrem més temps d'entrar en informació de barris, si li sembla al vicepresident, passaríem al punt 2 i comencem l'ordre. Moltes gràcies, regidora. El punt 2 és aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior. Tothom suposo que té l'acte, se l'ha llegit. Si hi ha algun punt que hi hagi per fer una esmena, per favor que ho digui, i si no la donarem per aprovada. Aquí hi ha un senyor que té una esmena. Hi ha algun altre? Perdó. Hi ha el... Si donaré el teu nom i si hi ha alguna altra esmena, sisplau. En el ple anterior bueno, hi ha una esmena feta per mi, un comentari, però en canvi amb els representants de les entitats no surto. El nom? No, el nom, l'entitat. L'entitat, com representant d'entitat? El president del Club Ciclista de Catalunya, Barcelona Sant. Molt bé. Perdó, Catalunya, Barcelona. Prenem nota i rectificarem aquest document, afegirem a l'acta. Molt bé. Gràcies. Molt bé, hi ha alguna altra esmena? Si no n'hi ha, la donem per aprovada. Ara podem ja passar al punt següent, que és la renovació dels representants de les entitats de Sants del Consell Ciutadà. Com sabeu, l'any 2011 es va escollir un Consell de Ciutadà que són quatre entitats de Sants representatives al Consell Ciutadà, el Consell Ciutadà de Barcelona. Aquestes entitats ara estan vigents, però es té que renovar. Llavors, el sistema que podem fer és les entitats que estan presents, si volen continuar amb aquest Consell, senzillament continuaran. I si n'hi ha alguna que no vol continuar, llavors tindran que presentar una nova i tindran que escollir. O sigui, serà una mecànica una mica complicada, però de totes maneres ho tenim que fer per mandat.
Per tant, ara jo vaig a cridar a les quatre entitats que constaven des del 2011, si estan aquí i volen renovar-se, no hi haurà cap problema. Si no hi són aquí i alguna que no hi és, o podem donar que no hi és i per tant tenim que escollir una nova, o li donem un petit plaç per consultar-li. O sigui, pot ser aquesta un millor sistema, no? Que treure l'ara ja d'aquesta llista. Per tant, ara ja vaig a parlar de les quatre entitats que hi són. Una és l'Associació de Veïns de Joan Güell. Està present algun representant d'aquesta entitat? No. Per tant, aquesta entitat, de moment, li consultarem si vol continuar aquest Consell de Barri, i si no, tindrem que fer alguna cosa participativa per escollir una altra, encara no. Aquí sortirà una opció per fer-ho. Un altre, que és el Centre Social de Sants, hi ha algun representant aquí, si ja en veig algun, continuarà com a entitat del Consell Ciutadà. Suposo que no hi ha cap problema, eh, companys? Sí? Federació de Carrers de la Festa Major de Sants. Hi ha algun representant aquí? Ah, llavors en aquest no cal... Sí, la federació, ara m'acaben de dir que la federació és membre ja nat perquè té medalles de la ciutat. I després hi ha la Societat Esportiva Mercat Nou Magòria. En principi, el representant, que és el senyor Sunyer, ara està al dol de la seva mare perquè s'ha mort avui. Per tant, de totes maneres, hi ha un representant aquí que, si estàs d'acord... D'acord, doncs ja tenim aquí un que està d'acord. Llavors queda pendent només l'Associació de Veïns Joan Güell. Podem comunicar-los si volen continuar? Però si alguna més... Si alguna més que es vol presentar, de moment, seria aquest. S'hauria de votar. Hi ha alguna entitat? Ah, doncs sí, pot ser una solució. El proper Consell dona temps de fer-ho. Sí? Sí? Doncs queda. Jo penso que sí, regidora, ho deixem pel proper Consell. Ho deixem? Conseller, ho deixem pel proper Consell. Sí? D'acord, doncs queda d'acord. Llavors, l'elecció, en cas que l'associació de Joan Güell no pugui presentar-se, la farem en proper Consell. I si hi ha alguna més que es vol presentar, també. O sigui que serà la manera de fer-ho. I aquesta de la federació, com que ja és membre nat, quedarà vacant també, no? Sí, quedarà vacant, sí. Per tant, hi haurà dos vacants. D'acord, sí. És veritat. Bé, d'acord. Passem al següent punt? Vinga, passem. El següent punt és... informació sobre el barri. Té la paraula la senyora regidora. També potser per acabar l'anterior, si em permet, dir que justament avui hem portat informació de quines són les funcions, perquè de vegades d'un any a un altre i en altres consells de barri ens hem adonat que entre els diferents òrgans de participació moltes vegades sorgeixen confusions de quin és el paper de cadascuna i per tant, si alguna entitat s'està pensant en participar i té dubtes de quina és la funció d'aquest òrgan de participació, que és el Consell Ciutadà del districte, doncs al darrere tenim fulls on explica exactament quines són les funcions i que es poden portar a casa i per tant en el proper Consell doncs ja amb tota la informació podríem tenir aquest debat. Bé, informació sobre barri. En realitat una mica estem fent... també a la presentació, i ja que és el primer Consell de Barri, explicàvem l'altre dia i en els consells que ja han precedit que, òbviament, com a nova regidora del districte, ara ja no en tinc 100 dies per començar, no? I ja no tinc un marge i, òbviament, no l'heu de donar perquè no n'hi ha un canvi de govern, sinó una ampliació. Però sí estem fent, òbviament, aprofitant que, a més, és un temps on n'hi ha moltíssims actes a l'espai públic, organitzats per entitats, per associacions de veïns, del teixit associatiu dels diferents barris, estic intentant doncs, dedicar-me tot el temps possible a
a extreure conclusions, a extreure les prioritzacions que tenen tots els veïns i veïnes. A cada Consell de Barri també tenir una mica les impressions de quines són aquestes prioritats. Per fer-ho també estem revisant quins han estat els temes que han preocupat a les comissions de seguiment, quins són els temes d'actualitat i una mica intentant posicionar, perquè també després n'hi ha un espai de precs i preguntes on també avui i d'una forma ràpida doncs, em pugui emportar quines són aquestes sensacions, quins temes ens deixem, quins són prioritaris pel barri. La veritat és que en el cas de Sants són moltíssims i justament ara estàvem fent un repàs de quins temes esmentar, però no és un barri senzill, és un barri amb molta vida, amb algunes problemàtiques, amb molta expectativa també i per tant molts temes que no tocaré, però crec que ara de cara a l'estiu potser sí fer un esment de que òbviament ja tenim aquí al costat les festes majors de Sants del 20 al 28 d'agost. Aquest any venen amb algunes novetats, crec que és un tema, a més, de fet quan em van plantejar Sants una de les primeres coses que vaig pensar va ser aquesta, l'oportunitat de viure des de dins, no? Unes festes que a mi m'havien marcat molt i que he viscut des d'altres moments de la vida i el poder viure-ho des de dins per mi és una oportunitat. També conèixer, no? com es treballa des de dins. Algunes de les novetats, justament aquest any, n'hi ha una fusió de la comissió de carrer Gallarre amb la de Guadiana i per tant tindrem 17 carrers que entren en el concurs de guarniment de carrers. Aquest any, com ja s'havia fet l'any anterior, els actes unitaris es concentren en un sol dia, que són el dimarts 23 d'agost, que ara estàvem també veient doncs, quines activitats i acabant de tancar alguns temes. Es mantenen temes que venien d'altres anys i que havien estat d'èxit, com l'activitat des de fa ja dos anys per persones cegues o amb dificultats de visió, que a més doncs, està molt ben valorada a diferents nivells dins del districte. Aquest any també s'incorpora una nova activitat més en temes de memòria històrica, amb activitats de sortides de rutes històriques al barri de Sants, juntament amb en anglès per participants de l'Open Escacs, que també pel que m'expliquen no? són temes d'èxit d'anys anteriors. A més, aquest any coincideix que està previst la inauguració dels jardins de la Rambla de Sants, que després explicaran una mica com ha estat el procés per escollir el nom, on molts i moltes de vosaltres heu participat, però s'està veient de tancar la data on s'inauguraran aquests jardins. Estaran propers al principi, més al principi de la festa major. N'hi ha un munt de temes de la festa que òbviament podria estar tota la tarda, però crec que és un tema molt conegut. Volia esmentar alguns. També s'estan acabant de tancar temes per seguir millorant en el concepte de festa sostenible, no? Des de gots reciclables, els punts verds mòbils, la vaixella biodegradable, n'hi ha un munt de temes que avui comentàvem que encara s'estan acabant de tancar. També l'activitat d'estiu a Sants venia molt marcada per dos programes en particular que s'han treballat també des del districte, amb serveis socials, amb interculturalitat, amb diferents àrees de l'Ajuntament. Un és l'estiu jove, que el lloc de reunió, no? diguem-ne, és a l'Institut d'Emperador Carles. N'hi ha 40 places al juliol i 40 a l'agost. En realitat està pensat des del districte per oferir alternativa de lleure a l'estiu a adolescents del barri de Sants per les tardes, amb activitats esportives, activitats educatives, preventives també en relacions abusives i alguns temes com més particulars que s'han anat identificant i que són activitats gratuïtes, com també ho és l'altre programa, a l'estiu Barcelona t'acull, que també doncs, és un programa orientat a la reagrupació familiar, que són també activitats puntuals d'estiu adreçades a adolescents del barri que acaben d'arribar de diferents països d'origen en reagrupació familiar i per tant també la temporada d'estiu és una oportunitat per a aquests adolescents per preparar-se a nivell de llengua catalana, a nivell de costums, de fer xarxa també no? amb persones de la seva mateixa edat i per tant pensem que és una activitat interessant també orientada
al públic adolescent de 12 a 17, tot i que no és exclusiu, no? Si altres persones s'identifiquen doncs que poden necessitar una activitat d'aquest tipus. Coses molt puntuals també que ens agradaria esmentar, la veritat avui són temes bastant grans, però així es mereix també aquest Consell de Barri. Una molt particular és el Pla Wits, que ara té una novetat específica, que és el del carrer Rossers, perquè entenem que si tot va bé s'està acabant de licitar les obres per tenir un nou ús. Aquí l'entitat que va guanyar per donar ús a aquest espai buit amb un projecte que va presentar va ser l'entitat APSOCECAT, que és l'associació catalana pro persones amb sord ceguesa. Ells plantejaven un projecte d'hort i de jardí sensorial, que li diuen, que tenen experiència més en projectes d'aquest tipus i esperem doncs, ara estar licitant les obres per tenir a punt de cara al gener començar a utilitzar aquest espai. Me'n vaig a altres temes grans i que encara no s'ha anunciat però que va passar per comissió de govern a l'anterior dijous. És a través del treball que s'està fent a la comissió de treball de plaça Osca i també amb la línia del que s'està treballant en els diferents espais i en particular a Sants amb el grup de treball de les Superilles, sorgeix la idea de com potenciar teixit comercial, com evitar també doncs, activitats intensives en alguns espais del nostre barri. D'aquí surt la idea, i aquí tenim una miqueta perquè veieu quin és l'àmbit, però es proposa i es porta a comissió de govern la suspensió de noves llicències d'activitat de concurrència pública en el triangle a l'entorn de plaça Osca, carrer Riego. No sé si s'acaba de veure, sobretot al final estem projectant un mapa del que diem ja el triangle és un àmbit d'actuació afecta 24 hectàrees que estan compreses entre el passeig de Sant Antoni, l'avinguda de Tarragona i el carrer de Creu Coberta. Pensem, i crec que era una sensació generalitzada pel que he pogut llegir, pel que m'han explicat els consellers, una problemàtica de proliferació d'establiments de concurrència pública en un àmbit molt específic, molt concentrat, on justament les diferents comissions es parlava de com potenciar el comerç, de com millorar l'espai públic i sobretot doncs, com assegurar el descans dels veïns, no? I l'equilibri entre la vida diurna, la vida nocturna, no? En un àmbit on es considerava, sobretot al voltant plaça Osca, Riego, doncs que començava a ser, o l'anàlisi era de queixes reiterades també entorn a la impossibilitat del descans, de perdre el teixit de comerç de la zona. I per tant, si voleu podem entrar una mica més en detall. La idea és una suspensió inicial d'un any per poder treballar un pla d'usos d'aquesta zona amb els objectius que ja he comentat, dinamització de potenciar teixit comercial, dinamització de la zona i també millora de la mobilitat en l'àmbit de les Superilles, no? Del projecte de Superilles que molts de vosaltres ja coneixeu. Crec que n'hi havia un altre... Clar, quan hem començat a treballar, no? A presentar dins la comissió de govern les dades que ens portaven a prendre aquesta decisió de la suspensió de llicències, ens adonem que estem parlant de 18, gairebé 19 establiments per cada 1.000 habitants, justament en aquesta zona compresa entre els carrers que comentava, passeig de Sant Antoni, avinguda de Tarragona, el carrer de Creu Coberta. Estem superant amb aquesta mitjana, i aquí està la taula, no? Els indicadors que estàvem veient, una comparació amb espais de la ciutat que són coneguts justament per tenir aquesta problemàtica, com poden ser Ciutat Vella o la Vila de Gràcia. Ens adonem que en aquest triangle, en aquesta zona, estem superant fins i tot aquelles zones de la ciutat que sí són reconegudes per tenir un ús intensiu. Aquí pensem que estem en el moment de poder analitzar i quan tenim les dades ens adonem doncs, que aquest triangle de Sants-Hostafrancs té unes dades almenys com per poder revisar, aturar, fer un mapa clar de quins recursos
tenim en aquesta zona de ciutat i projectar-nos en un any de treball, en un any de participació cap a un pla d'usos que voldríem doncs, treballar de manera intensa aquest any per tenir-ho abans de l'estiu següent. Sí, amb els punts, les persones que tingueu bona visibilitat veureu no, quina és la concentració, però vaja, amb la dada que he donat de 19 per 1.000 ja estem superant alguns altres espais de la ciutat. Com deia, si voleu després podem aprofundir en aquest tema, però com queden alguns altres, doncs passaria a esmentar. Algun munt de detall, per exemple, que sortia a l'anterior comissió de seguiment i també al Consell de Barri, era als jardins de Can Mantega. N'hi havia una demanda que havia entrat via Iris, però també via oral amb ciutadania doncs, que s'apropava a fer demanda de més bancs i més seients. Actualment s'han posat alguns més, n'hi ha aproximadament 22 bancs i 15 cadires. Sobre el tema de l'ombra, que era una altra de la demanda, s'ha d'esperar que els arbres que s'han plantat fa dos mesos creixin. Tot i així ens plantejàvem fer al setembre ja, in situ, una reunió per avaluar com està funcionant, no? Els canvis que n'hi ha hagut a la plaça i si cal doncs, també seguir treballant perquè aquell espai doncs, sigui entès no? I sigui còmode i gaudible per tothom. Em queda el tema d'obres, també hem fet aquestes setmanes algunes visites a obres, en particular la setmana passada vam estar visitant l'edifici de Lleialtat Sencenca, com sabeu doncs s'està tirant endavant amb la plataforma, s'estan fent a la plataforma la Lleialtat Sencenca algunes reunions tècniques amb IMSA per veure una mica quina necessitat d'espai, com acaba l'obra, el tema del mobiliari, en principi estem parlant que d'aquí a un any hauríem de tenir disponibilitat per obrir portes, no? Per guanyar aquest equipament pel barri. Hem fet aquesta visita, en principi tot segueix segons el primer calendari i una mica ara és tancar també el projecte amb la plataforma i veure com es fa realitat no? aquest nou equipament. Altres temes d'obres ja per acabar i molt puntuals. Mansió de Palau, per exemple, acaba el mes de juliol, tota l'obra de pavimentació en temes de plataforma única i les obres de millora de Mansió de Palau. També carrer Guitart, tenim pensat en principi el calendari final no el tenim, però o, com a molt tard al setembre, amb una duració prevista de 6 mesos, estaria començant aquesta obra i carrer Càceres, Riera Atena i Jocs Florals que iniciaria a l'octubre o novembre amb una duració prevista de 9 mesos. Òbviament tenim tot un llistat de demandes de carrers que tenen una necessitat també de millora urbanística. Tinc aquí un llistat, òbviament ara doncs, amb el torn de paraules podeu prioritzar i explicar-nos quines són, però dir que tinc tot un llistat d'aquestes demandes i que en principi ens haurem d'anar calendaritzant i prioritzant segons també les necessitats de demanda a l'espai públic. Tinc molts més, però crec que com un primer tast de temes que també havien sortit a l'anterior Consell de Barri i que hem estat tractant aquests dies, podria deixar-ho aquí. Gràcies per escoltar-me. Obrim torn? Obrim torn de paraules o ho deixem al final? Obrim torn, no? Llavors, sisplau, sí, començarem per les primeres files, però abans dieu el nom, sisplau. Vicente Carmona Díaz. Molt bé. Sí, el torn és respecte al que ha sortit ara. Si hi ha alguna cosa nova, la deixem pel final. No, lo que voy a fer una pregunta, porque la señora o señorita, perdone, se ha metido todo por la parte de arriba de San, pero no ha dejado la parte baja de San. Nosotros queríamos saber, porque no tienen en duda, el Riera de Tena con Burgo, que es al lado del jardín este tan bonito que han hecho. Nosotros quisiéramos saber por qué aquí en la barriada
no hay ni un solo parque. Y tenemos un parque que según el ayuntamiento no lo quiere quitar, porque ahí van pisos. Pero si no tenemos parque en la barriada, por Dios, hay 45 coches. ¿Dónde los metemos? Las calles no se pueden poner coches. ¿Dónde metemos nosotros estos coches? Ahora. Después, las casas de enfrente y las casas de al lado dice que van a tierra. Eso es lo que nosotros nos gustaría, que os metierais la parte nuestra de aquí abajo, que es muy importante, la parte nuestra, no toda la parte de arriba. Nosotros quisiéramos saber cómo tenemos la parte del parque y de la calle y de todo. Bé, gràcies aquest, per tot. Sí, aquest tema no entra això, però ja la contestarem ara, la regidora la contestarà. Següent. Aquest senyor d'aquí, vení aquí. És una cosa diferent de lo que hem parlat ara o...? Ja, és que jo no sé com dir-ho, no sé si... És que després hi haurà un torn obert de paraules per tots els altres temes que no s'han tocat. Vale, vale, us espero al final. Molt bé. Hola, bona tarda. Seu nom, sisplau. Victòria. Jo visc en Violant d'Hongria en el 85 i aquí mateix hi ha un socavón en la mateixa vorera, del qual hi ha persones que són que van com estes, com se llama? No, com cadires de rodes i també com muletes. A part d'això, a Violant d'Hongria, des de la calle Brasil fins a Tenor Massini, és un carrer que no se pot passar. Les voreres són totalment estretes i totes estan plenes de socavons. I després, el carrer Tenor Massini, des de la mateix Violant d'Hongria fins a la carretera de Sants, li passa el mateix. Aparcament de cotxes, voreres estretes, és molta gent la que baixa per aquesta carrer per anar al mercat, i això és insuportable. Quan hi ha una baixada de cotxes que van per la Juanwell i altra baixada de cotxes que poden baixar per la calle Brasil, aquesta podria ser un carrer peatonal, dic jo. Molt bé. Ara contestarà una altra, el senyor de costat. Seu nom? Senyora. Hola, em dic Neus, visc a Metxor de Palau. I, bueno, esta senyora, bueno, la senyora regidora que vos ha dit que a juliol acabaran les obres i que a setembre es començarà un tros de guitar, que jo 6 mesos el veig massa temps, perquè és un tros molt petit. No sé si tindrà 50 metres allò, o 60, de llarg. No sé si ho ha costat anar per allà i ha vist les obres. El carrer és molt petit. Bueno, la qüestió és que nosaltres, qüestió de 4 anys, vam fer un camí escolar perquè els pares dels col·legis pràctiques 1, pràctiques 2, i resulta que volien un carrer peatonal perquè els nens tingueren, bueno, tingueren més seguretat i tot. Allò està fet una porqueria, amb 3 gossos. La gent que no recolleix els excrements dels gossos, la gent que es pisa, perquè els fins de setmana i ara a l'estiu, colles de nanos d'aquestos de 18 i 20 anys allà, amb botellons i de tot. Allò no és qüestió d'escombrar i de posar una manguera, allò és qüestió de tirar o llegia o un altre producte i amb uns raspats o el que siga, fa molta pudor. Barcelona està molt malament. Sobretot la part alta, que diu aquest senyor, que hi ha que mirar la part baixa, no? La part alta està molt malament. Sortim a Berlín, i Berlín cap a dalt ja és de les Corts, i és un altre barri. A mi em sembla que estiguem vivint, no l'he anat a la mina, però em sembla una miqueta. Gràcies. Molt bé, una altra paraula, senyor de la darrera.
on la mira? Anton. Anton? Anton. Jo soc del carrer Riego, ja que hem trobat tot això de condensació de Riego o Plaça Osca. Plaça Osca, bé, bueno, m'hi poso perquè no, no hi ha riu, però deu ser carrer. Riego al fondo, al fons, dos bars, tanca quan vola, tu que és el barri urbano, no apareixen. Ja pots cridar més per un burla. Després, un altre tema, ja que toquem la condensació de barri, un altre tema molt important també, que no es veu, són les condensacions de fums i porqueria que surten a les bandes de darrere dels que vivim. Que no podem obrir finestres perquè no posen ni filtres ni res. Jo parlo en el meu cas, però suposo que a tots aquests garitos foten la porqueria amunt i és això. O sigui, inspeccions a l'atancament. No és tancar a les 12 bombes, és que després se queden allí hasta la 1, 1:30, 2, anem baldats, no podem més. O sigui, no pot ser que cada dia parlem avui que per exemple s'ha tancat. És un paradís, que és el que hauria de ser, no el que tots, a les 12 són les 12, i a les 12:10 allí no es té que sentir res. Després també un altre, quan hi ha que arreglar, perquè és que tinc marxa. Llavors, a les 12, bueno, sí, amb les portes obertes, aquí tens com si estiguessis a la cuina dels Ritz. Portes obertes, renten tasses, renten culleres, renten no sé què, ara trec els carretons. Un merda que no lleva el fons, mare. Número 36, 38. I com que canvien els noms i es deuen canviar de tot i no sé què. Les terrasses, aquests ocupen tota l'avinguda, però què és tot això? Oh, és que es quedem petitiesos. Acabo de sortir de casa per venir aquí. Escolta, a la Pauvet, allà hi ha quantitat de gent amb unes càmeres que trenquen tot el mobiliari, aquests patinets aquests, que trenquen tot el mobiliari, que estic cansat de barallar. Però nosaltres hem de fer aquestes històries. Si l'últim ple o fot un parell de plens, no sé quants milions vam facturar per arreglar la plaça de Sants, allò del dragó, quants milions s'hi vam gastar? Escolta, estic cansat de barallar-me, és que em fotran una pallissa i trucar a la Guàrdia Urbana. Però què fotem, doncs? O què estem fotent dins del districte? Bueno, ja està, no vull d'allò. Però escolta, que la gent volem anar tranquils pel carrer i no esbarar-nos. Ara, tota la problemàtica de vendo piso, ara estem una altra vegada empaparant totes les parets i no passa res. Però què és tot això? On estem? Bueno, ja callo, però... Molt bé. Molt bé, però és un sentiment, eh? No, sí. Bueno, vale, a veure, doncs actuem. No, ara passem la paraula a una altra persona. És que surt una dia amb parets, no pot ser, que sortim amb parets i acompanyar els... A nantros, no ens toca a nantros això, ens toca a vostès. Sí, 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 cansat de trucar a la Guàrdia Urbana i no venen, no fan cas, pel que sigui, no pot ser. Bé, sí, escolta, donem la paraula a una altra persona. Val, però no sé per què és el sentit en si. Aquí hi ha una senyora que vol parlar. Estem aquí. Val. Sisplau. Si permeteu. Jo tinc que parlar. És una associació de veïns al cercle de Sants. Nosaltres portem una batalla de fa molt de temps. Acosti's més al micro, sisplau. Què tal? Em sentiu ara? Sí. Vol dir el nom? És que abans no l'hem sentit. Mira, el meu nom és Jaume Laiola Puig. Sí? Secretari d'una associació de veïns al cercle de Sants. Bé, nosaltres estem, com diguem, en aquest temps, no dels negres, estem fotudíssims allà pel soroll. Jo dic que 2 i 2 són 4, compreneu? Va dir Pitàgores, és molt de teva. Llavors, clar, nosaltres hem de demostrar, com si ara tinguessin de demostrar, que, per exemple, fa calor, nosaltres ho tinguessin de demostrar, que una entitat o un règim, o en el temps de Ceaușescu, a Romania, que deia que feia calor, i llavors aplicaven les mides pel calor. Anem a veure, si jo dic
que fa calor, no ho tindria que demostrar. Allí l'Ajuntament en el seu dia, va fer unes sonometries i van sortir molt altes, altíssimes. Van sortir de 5 a 10 decibelis més a la nova franja horària, que es van aplicar per al decret de nova planta, diguem, per la normativa nova de Terrassa. No sé què s'ha caigut aquí. Un moment. Val, val, perfecte, perfecte, no hi ha hagut res. Llavors nosaltres ara, actualment, perquè clar, obrir el balcó és problemàtic. Primerament és molt problemàtic pel soroll. A certa hora, quan la podem obrir, a partir de les 8 del vespre ja comença a agafar-te molt de cap. Te'n vas a la galeria i se senten aquells d'allí. Perquè allí sembla que vingui gent protagonista, explicar històries, a cridar i tot. I més a la nit, que allí practica el botellón contínuament. No, a veure, nosaltres ho tenim de tindre tancat, si per cas en l'aire condicionat contínuament, perquè si no, no podem viure. Ara bé, nosaltres hem fet sonometries per la nostra compte, que s'ha costat molts diners, però molts diners. Gent que ha portat diners que no en té, però ho ha portat com un medi. Perquè es havien dit a l'Ajuntament que no hi havia soroll. Que no hi havia soroll. Després de vegades de dir-se l'Ajuntament que sí que havia soroll i sí que havia soroll i que bueno, les sonometries eren tal i havien fet assemblees i tot, doncs de cop i volta resulta que no hi ha soroll. Mira, ho tenim que demostrar. Bé, perfectament. Nosaltres ara ho podem demostrar perquè hem fet infinitat de sonometries. Tots els dies corresponents i tal. I està així. Llavors, què es vaig a dir en tot això? Nosaltres les sonometries, sobretot, les hem fet de la façana. La façana que diu que té que correspondre i tal. I estan per sobre de 5 a 10 decibelis. Perquè ho tingueu en compte. Perquè no busqueu un altre medi o una altra qüestió galàctica. Ni busqueu miracles de Fàtima ni de Lourdes. Això és com és. Nosaltres estem putejats aquí, estem molt malament. Llavors ja es tindria que posar unes mides, que ja és hora. Deixar-se d'aquestes persones il·luminades que busquen medis per frenar. Estem en una democràcia i com que estem en una democràcia es tindria que aplicar la democràcia, no buscar medis estranys. Molt bé, si cas ara hem fet... Oscar, sí, sí, ja està, ja està apuntat. Ara fem, hem tingut 5 paraules, ara farem un torn de les portes i després en farem una altra. Ja no, vol, les fem totes seguides? Quantes queden? Quantes queden? Una, dues, tres, quatre... Però, no, i repetim, és que clar... És que vostès ja han repetit ja. Les que queden pendents. Volen aixecar la mà, sisplau? Aquesta senyora també? Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. I si fem les altres ràpids i ens anem al torn obert, no ens ho accepten? Bueno, també, sí. No sé què ho veu, com ho feu vosaltres normalment. Nosaltres el que fem era el torn de paraules són al final. Pues podem avançar els dos punts que queden més ràpidament i així tornem a la oberta? Sí, oi? Sí. Sí, ara... Claro, sí, primer jo intento ser més breu també i vostès en les intervencions més directes. Com diu el Vicente Carmona. Laura, va bé, cap problema. Han sortit alguns temes que, com deia, ja tenim amb mires, no?, de quins espais necessiten millores. Un era que apuntava la Neus i la Victòria. No ha sortit priorat, però sí, també el tenim en el llistat de quines urgències sortirà, però està priorat. S'ha sortit Tenorma Cini, Violant d'Hongria, el carrer que no es va remodelar, el carrer Blanco. O sigui, jo entenc, tampoc d'avui, per mesurar expectativa, òbviament no sortirem amb tot solucionat ni els temes destinats a obres, però sí una mica per tenir en compte de cara a la priorització amb el seu de Palau i tal, també bueno, els diferents temes que han sortit. Ara n'hi haurà un altre torn de paraula.
Altres temes que han sortit també, que òbviament no solucionarem avui en aquesta tarda, són els derivats de viure en una ciutat absolutament gentrificada, concentrada, en un barri on hi ha molt poc d'espai públic per gaudir, poc espai verd, ha sortit gentrificació, soroll, problemes de convivència. Aquí no n'hi ha una mesura estrella, no? No n'hi ha, com deia el Jaume al final, no és que trobarem ara una vareta màgica, o l'Anton també, però sí que n'hi ha mesures que hem de seguir intensificant, els educadors de carrer, els agents cívics, l'aposta que s'està fent per una guàrdia urbana també de proximitat, amb nous agents que també doncs, estaran des de la proximitat analitzant quins són aquells espais que causen molèsties, els bars en concret, intensificant el tema d'inspeccions. Exacte, hi ha diferents maneres de contaminar, aquí s'han apuntat algunes que afecten directament a la salut pública, la il·luminació també pot ser-hi una, el tema de fums, aquí n'hi ha tota una línia de com ens posem. Però parlem ara fora del que són delictes de problemes de convivència, les caques dels gossos, el vandalisme de poc nivell, diguem-ne, no? De joves utilitzant l'espai públic. Aquí n'hi ha, primer, presència a carrer, no? Com deia, educadors, la part de guàrdia urbana, un treball des de la proximitat, no? Que aquí al districte tenim un paper fonamental i que tot el que ens dieu doncs, intentem donar seguiment de consell de barri en consell de barri, amb les diferents reunions, associacions de veïns, són problemàtiques identificades. L'altre és el tema d'inspecció, d'endurir, línies que tenim no? Des del tema de terrasses, pisos amb diferents problemàtiques, però bàsicament jo crec que aquí terrasses i intensitat d'una sola activitat de restauració que crea problemes específics. I la tercera és anar canviant unes pautes de convivència que el que estan fent és un greuge a l'altra persona i que això malauradament no tenim totes les eines per estar doncs, multant el de la caca del gos o el que està posant la música més alta o el que està fent la feina. Ara hem tret una campanya de ciutat que vol tenir molta presència a l'espai públic que posi de relleu aquest tipus de comportament estan afectant a l'altre. El tema és que vivim realment en un barri on el que fa el veí de dalt ens afecta, el que fa la veïna que treu el gos a passejar ens afecta i per tant tenim les eines que tenim. En el cas d'Òscar que parlava el Jaume, tenim algunes eines, tenim els plans d'usos, que és la que estem intentant apuntar, tenim les ordenacions singulars, tenim algunes eines de caire de municipal, no? d'ordenances, però òbviament l'incivisme no? i la manca de respecte envers la convivència és un treball de fons. Deia l'Anton, això no ho haig de fer jo, òbviament que no, òbviament que no, però malauradament no tenim ulls ni com a administració ni la Guàrdia Urbana per estar davant de tots els actes d'incivisme. El que hem de fer també és una aposta per anar canviant aquests imaginaris no? del soroll, que és un dels problemes que veig que sorgeix, el problema de convivència i temes diversos que han anat sortint. El problema que posem més de fons o més també a llarg termini, deia el Vicente Carmona, realment la solució més urbanística que s'ha treballat en Toni Campmany no s'ha treballat en la banda sur, no tenim aquesta solució no? de urbanismo que apuntabas más calle Burgos, que además es una zona afectada, donde entran temas de vivienda. Aquí la María, no sé, estás relajada, pero igual. Ahora le... La María está muy a gusto. Estaba ella, pero... Porque se va. Porque se va y nos deja con la parte de Burgos sin... Pero sí es cierto, el otro día hicimos una visita a la obra y es cert, ni a certs espais que s'han anat solucionant, que no ha estat immediat tampoc, que el tema del calaix ha estat també tot un procés i n'hi ha una part que òbviament necessita solucions, com bé apuntava el Vicente. ¿Sabes cómo han bautizado lo aquí del jardín? La Sagrada Familia. No está mal. Por lo que ha tardado, ¿no? No por lo alta. No, todavía no ha terminado. Molt bé, llavors si fem una cosa, com que queden 8 torns de paraula, els deixem pel final, per l'últim torn, i passem perquè si no ens farà molt tard. Ara vindria un torn que es diu retorn del pla d'actuació del districte de Pat. Això és un tema que sabeu, al Consell de Barri Interior es va parlar molt i ara ja hi ha
el retorn. Hola, bona tarda. Jo sóc Xavier Ferrer, conseller tècnic, i soc el PSAU del PAT. No? Què és el PAT? És el Pla d'Actuació de Districte. Tenim el PAT i tenim el PAM. El PAM és el Pla d'Actuació Municipal. Val? El PAT, el Pla d'Actuació de Districte. Des que vam arribar, ens hem posat en la tasca d'elaborar aquest Pla d'Actuació de Districte, aquest PAT. Això ve a ser una mica el full de ruta que el govern seguirà al llarg dels 3 anys que tindrem per davant, bueno, una mica menys de 3 anys quan l'hem aprovat, si l'aprovem, perquè aquesta qüestió ara us explicaré com funciona. Però el que es va plantejar, el que es va proposar el govern quan va arribar, va ser plantejar un PAT de govern, el PAT que nosaltres consideràvem com a govern que s'havia de tirar endavant, posar-lo a disposició de la ciutadania a través d'un procés de participació, a través d'una web, a través d'una sèrie de trobades i debats que va haver en diferents entorns, diferents espais. Aquesta informació es va volcar a la web, s'ha fet un procés de depuració de quines eren les opcions més viables o diguéssim les que podíem assumir com a govern, i el resultat final és una mica el que us explicaré ara. No? A nivell de Consell de Barri de Sants es va fer també una tasca d'aportació d'aquestes idees i de propostes per poder treballar al barri, al districte i a la ciutat, però al conjunt de la ciutat s'han fet moltes aportacions. Dic que a la plataforma aquesta web, la plataforma digital en la que es va volcar totes les propostes, s'hi van inscriure 22.600 persones de tota la ciutat. Es van fer 10.300 propostes i aquestes propostes van sumar en total 156.000 suports, vol dir que hi va haver molta activitat. Estem molt contents d'aquest procés de participació que hi va haver, tan intens, tant a nivell presencial, en els espais així que us deia, de debat presencial, com a nivell de plataforma web. A nivell del districte va haver 682 propostes, val? 682 propostes, de les quals nosaltres hem agrupat amb 180 actuacions, 108, perdó, sí, 108 actuacions, que contenen un total de 498 propostes. O sigui, de les 682 que es van proposar, n'hem acceptat o assumit, o intentarem tirar endavant, 498. Se n'han descartat 84 per diversos motius, per temes obvis de manca de pressupost, projectes molt ambiciosos o molt faraònics inclús en alguns casos, i alguns altres perquè no teníem competències municipals i per tant no les podíem assumir. De les de Sants, us hem fet un petit buidatge. Dir-vos que el procés, ara estem tancant un document que no és definitiu, però que és un document ja fruit del PAT de govern, o sigui, la part que nosaltres com a govern vam aportar, la part que s'ha aportat des de la part participativa de la ciutadania i de les entitats que van fer aportacions. Aquesta síntesi es publicarà o es tindrà exposició pública a principis de setembre, i llavors també el discutirem en diferents espais per a veure si el podem acabar de tancar, i també amb els grups que ens han de donar suport, els grups polítics que conformen el ple de l'Ajuntament, el ple del districte, perquè el puguem aprovar i el puguem tirar endavant. Dels que us hem fet així un buidatge pel PAT de Sants, n'hi ha de generals com rehabilitar parcs i jardins, millorar la neteja, com vés dir aquí. Tot això són grans calaixos que a sota hi ha totes les propostes, algunes molt inventives o imaginatives, i que intentarem posar en pràctica. Acabar amb el tancament de la cobertura de les vies, desencallar el tema de Can Vies, pla d'equipaments de districte. A nivell de mobilitat també hi ha hagut són uns temes que importen molt, que la gent està molt sensibilitzada. Per tant, hem cregut que un pla de mobilitat i de transport públic pels diferents districtes, bueno, pel districte i pels diferents barris, que ja estem portant a terme ja, s'està fent la taula de mobilitat de Sants, però també estem fent amb la Bordeta, Hostafrancs. La millora de distribució de mercaderies, creiem que és una cosa important pel carrer de Sants, per tal de poder que el carrer de Sants tingui d'altres possibilitats que les que té actualment a nivell de circulació. Per tant, hem de veure si tenim capacitat de fer una altra forma de distribuir les mercaderies al carrer de Sants,
És un repte que ens hem proposat i que creiem que és molt ambiciós i que forma part també de l'aportació dels veïns i veïnes. Xarxes de carrer bici, el pla d'equipaments culturals, ja sabeu que aquí tenim grans reptes a nivell de l'Orfeó de Sants, per exemple, que hem de veure com definim els usos d'aquest edifici i el podem acabar. Estudiar la transformació de l'edifici model segle XX. L'antiga cooperativa aquesta era un edifici que estava afectat per un planejament urbanístic. En un plenari es va aprovar la desafectació, un suport ampli de tots els partits presents al plenari del districte, i es va demanar que tingués una dedicació a entitats culturals, concretament a la Federació de Festa Major de Carrers de Guarrer, la Federació de Carrers Guarrers de Festa Major. Hi ha hagut un col·lectiu de joves que ens han demanat, un col·lectiu ampli, diguéssim, joves provenients de diferents espais, d'esplais, de caus, en fi, d'espais polítics organitzats, no organitzats, però que tenen la voluntat de fer un casal de joves i estem en una fase ja de veure de quina manera podem cedir aquest espai als joves i a la Federació de Carrers Guarrers. Difondre el patrimoni i les activitats culturals, recuperar la memòria històrica. A nivell d'esports també hem tingut moltes aportacions, per tant hem decidit que creiem convenient fer un mapa d'instal·lacions esportives, millorar i augmentar els equipaments esportius al barri, facilitar les activitats esportives als espais públics. A nivell d'educació i coneixement, el tema de Camp Mallol ens preocupa, en la planificació que hi ha gairebé a punt d'aprovar a nivell de Camp Batlló hi ha un espai reservat per a aquesta escola, perquè el podem traslladar a un espai amb dignitat i amb condicions d'una escola del segle XXI. Tenim el pla de suport a les AMPES, tenim el pla d'èxit escolar, reduir les desigualtats a través de l'atenció educativa prioritària en els sectors de risc d'exclusió, suport a les bones pràctiques i a la innovació pedagògica, bueno, en fi. Pel que fa a convivència i prevenció, el tema d'incrementar el nombre d'educadors de carrer, això va en la línia que la regidora comentava abans, no? Hauríem d'intentar veure si a través d'educadors de carrer podem millorar doncs, també la convivència en l'espai públic. Nosaltres creiem que sí, que és una bona eina i per tant bueno, assumim aquest repte també. Realitzar campanyes per fomentar la convivència, en la línia que comentava la regidora. El tema de l'economia, pla de comerç, el pla de comerç que es va fer amb el mandat anterior, s'ha de desenvolupar, nosaltres estem per la tasca de desenvolupar-lo, donar suport als projectes aglutinadors d'iniciatives d'economia social i solidària, aquest concepte tan estrany que posa aquí de ECS, és economia social i solidària, que intervenen les cooperatives. Creiem que el cooperativisme és una bona forma de democratitzar l'economia i per tant és una eina interessant a explorar. Impulsar les organitzacions comercials, això vol dir els eixos comercials, eixos de... Bueno, desenvolupar promocions d'habitatge social, coordinació i reforç dels serveis per revertir l'exclusió residencial, combatre l'aïllament de gent gran, contractació socialment responsable per part de l'Ajuntament, en fi. Aquest és un petit recull. El que hem de tenir en compte és que a nivell de Sants, en concret en tenim d'altres que estan aglutinades en algun d'aquests, diguéssim, propostes que estan dins d'aquests grans calaixos que us hem comentat. A nivell de ciutat també n'hi ha moltes que ens afecten com a barri, per tant, el PAM, que us deia abans, el Pla d'Actuació Municipal, quan s'aprovi també hi ha moltes actuacions que ens reverteixen, òbviament, al ciutadà i als territoris. No? Però bé, un cop acabat el procés participatiu estem molt satisfets de com ha anat, ha tingut molt bona participació, els espais presencials han tingut molta participació dels ciutadans i entitats i res, ara ens emplacem ja a tenir un document definitiu de cara a setembre i poder presentar-vos-el i aprovar-lo. També el feia? Un punt molt breu, que és el 6. Sí, el punt 6, li dono la paraula a senyor Joan Sant Romà. Bé, per estrenar-me-la és el tema més senzillet i agraeixo als companys de la taula
que m'hagin donat aquesta oportunitat. És el tema senzillet perquè, però també ha estat complexa, que ha estat el posar nom al cobriment de les vies. Ha estat complexa perquè ha portat molts debats, ha portat moltes converses i també un mini procés participatiu que potser dirà, home, doncs hi ha participat poca gent, però és la gent que ha participat. El dia 20 d'agost s'ha d'inaugurar, s'ha de posar un nom que no afecta el carrer Antoni Capmany, perquè no canviarà la numeració del carrer ni el nom del carrer, sinó simplement era posar nom als jardins del cobriment. En aquest procés participatiu, que es va fer fira d'entitats, com molts de vosaltres podeu recordar, també s'ha fet cotxeres, s'ha fet el poliesportiu de la Bordeta, hi havia unes urnes i la gent, les persones del barri, els ciutadans i ciutadanes, votaven, votant sobre tres noms. I em direu, home, van poder votar alguns 10 vegades. Doncs sí, no era una votació, podem dir, molt científica, però és la votació que es va fer. I la que ha sortit a sota la proposta, tres propostes que hi havia en principi, es va votar tres propostes que també va sortir d'una comissió on hi havia gent, les persones d'entitat, els grups polítics, va sortir tres propostes. Les tres propostes eren, una, el de posar els jardins de les vies de Sants, els jardins de la Rambla de Sants o els jardins de les dones treballadores de Sants. Lluitadores. Perdó, se m'ha anat el... Dones lluitadores. Es van poder fer recollir 441 butlletes. D'aquestes, el resultat va ser, que ja el coneixeu, va ser el següent. Per la proposta de la Rambla de les els jardins de la Rambla de Sants va tenir 160 vots, el de les dones lluitadores de Sants va tenir 151 vots i els jardins de les vies de Sants 130 vots. Per una mínima quantitat de vots va sortir els jardins de la Rambla de Sants. I jo espero que d'aquí endavant diguem aquest nom en lloc de dir Sagrada Família o dir altres noms que només fan que menysprear uns jardins que fins i tot han quedat molt bé, i jo us demanaria que estiguéssim tots el dia 20 d'agost, si estigueu aquí, a passejar pels jardins aquests que realment valdran la pena. Sí. Molt bé. Doncs ara anem a l'última part del Consell, que és el torn obert de paraules. En principi hi havia 8 paraules demanades. Començarem per l'ordre, igual que per les files d'abans. Aquesta senyora que ha demanat sempre la paraula en primer lloc i no l'hem fet cas. No, no, no. Jo dic Núria. Em dic Núria, Núria Falcó. Jo, els jardins que han fet vostès a dalt del Calaix, els veig des de casa meva. I de fet els han fet molt bonics, molt macos, sempre que després els mantinguin com estan ara. Perquè la part de baix no està mantinguda com està. Vostès han gastat molts diners amb el rec, regar-ho automàticament, però aquest rec està trencat i no serveix per res. Els dic això com una cosa, no és el que jo els vull dir, però ja que hem parlat d'això. Després, si puc aprofitar, jo aquest nom que volen posar vostès en el jardí aquest, jo li posaria el jardí del Calaix que està sota el tren. El jardí del Calaix és el que més li escalfa. Perquè, escolti, el Calaix no el volíem, però s'ha posat. Doncs aquest carrer s'havia de dir, s'ha de dir, els jardins del Calaix. Però aquest no era el que els hi volia fer.
jo els volia dir que en aquí tocant el carrer Brutus, bueno, el carrer Mercat Nou, el metro de Mercat Nou, llavors, quan surtes del Mercat Nou, del metro, a mà esquerra, hi ha una pujada. Aquella pujada hi ha un ascensor. Aquell ascensor fa quasi dos mesos que no funciona. I jo m'he quedat dintre. Aquell ascensor no serveix per res. Perquè pensi una cosa, que aquell ascensor ha funcionat. Les persones que viuen al carrer Burgos i han de pujar per allà, és una pujada bastant dolenta. Vas carregar. Bueno, jo vaig telefonar, no m'han contestat, aquest telèfon es veu que no existeix. Vaig telefonar diverses vegades. Ara no solament no funciona, sinó que hi ha una pedra d'aquestes que posen a les reixes, per aguantar les reixes, aquestes pedres grans que les posen a dintre, està dintre de l'ascensor. I hi ha un lletrero que han posat que diu que aquest ascensor no s'arreglarà de seguida perquè és de llarga durada. O sigui que això és de llarga durada. Aquesta pedra que hi ha dintre l'ascensor és de llarga durada. Les persones com el meu marit que va amb un bastó no poden pujar tota aquella pujada. Jo he vist que allà al carrer, al carrer de Can Bany, i allà es fa servir contínuament aquell ascensor. Jo vaig trobar un cotxe que va parar davant i vaig pensar, mira, ara ho he d'arreglar. I aquella senyora em va dir, no senyora, no, nosotros hacemos la limpieza. I quina neteja fa? Eh? Jo venia perquè ja que la regidora almenys faci jo encàrrec d'això. Perquè Déu-n'hi-do. Bueno, això és una cosa que és incívica. Però que l'ascensor no vagi i que hi hagi una pedra a dintre d'aquestes, eh? I que posin un lletrero a més que diguin que allò no es pot arreglar, que és de llarga durada. Perquè el posen, perquè es gasten els diners en aquelles coses. Però jo tinc un dubte. Ja està, ja. Sí, l'ascensor al que vostè refereix és el que va des de Mercat Nou al Calaix a dalt. Al Calaix. És que això no està recepcionat encara. No és aquest? Prenc nota, senyora, prenc nota d'aquest permís. Perdó, vostè refereix al que hi ha, el que hi havia ja abans de posar el nou. Antoni Campany. El que dona Antoni Campany, que hi ha un pis que pujaves a dalt i després hi ha un altre que pujaves a dalt, no? A dalt no anaves, perquè està tancat. Pensava que era una riera teva. No. I jo ja em vaig quedar... Senyora. Gràcies, ara per aquí. Senyora. Escolti, trucant a tot arreu. I me van dir... Gràcies, Victòria, oi? Victòria, ara tornem al torn de paraula, que aquest senyor havia demanat abans i li hem dit que no era el moment. I ara seguim amb el torn de paraules aquí, a la banda. Agafa ell, eh? M'he ficat una mica a l'ordre, perdó. Perdó, eh? Bona tarda. Presidenta, jo em dic Maurici Costa, soc veí del Rambla Badal 116, i l'únic que vull preguntar és el següent. Nosaltres vam comprar el pis, no teníem veïns al davant, ens va agradar molt, no estava el calaix fet, fa 22 anys que estem allà, ens vam posar l'aire condicionat perquè sabíem que hi havia soroll del metro i dels trens, però bueno, és igual, aquest no és el problema. El problema és que nosaltres no ens han dit ningú que ara ens posaven unes escales mecàniques i una assessora davant, a 12 metres, que jo, estant al llit, els veuré tranquil·lament quan surtin de l'ascensor, els veuran a mi, si estic despullat, però despullat, però a 12 metres, eh? No a 100 metres com tenia els veïns abans. Jo he fet un correu a l'alcaldessa i l'únic que m'ha contestat és que tots els carrers dels voltants són de 8 metres de distància i que ara tu ja pots estar content que en tens 12. Això no és la resposta. La resposta és que jo em vaig comprar un pis perquè no tenia ningú a davant. Ara tinc uns senyors que pujaran i baixaran les escales que em veuran a mi tranquil·lament estant al llit. I què faig jo? Em despullo, no em despullo? Faig el numeret, no faig el numeret? Però jo no sé, alguna solució tenen que donar.
les escales mecàniques es podien veure dos vidres més alts, és igual, les escales mecàniques es podien poder posar uns vidres més alts, opacs, perquè no el puguin veure. A la sortida de l'ascensor, ells tenen la brana, es poden posar sortint de l'ascensor a la brana i mirant-se com estem allà fent el que estem fent. No sé, m'agradaria que em contestessin què es pot fer amb això. No? És que no és, no és, ja sé que les escales no me les trauran d'allà, que les haguéssim pogut posar a l'altra banda, que no hi ha veïns i hi ha una escola. I allà crec que no me les trauran a ningú. Però bueno, és igual, això. Ara ja les escales estan allà i no ens les trauran a ningú. Però m'agradaria que em diguessin aviam si hi ha alguna solució a això. No sóc jo sol, hi ha molts més veïns. Molt bé, seguim. Aquest costat, qui havia? Has demanat? Aquí, aquí. Aquí. Aquest senyor. Sergi. Sergi Sarre, portaveu de Convergència. Jo voldria saber sobre la superilla, que has parlat, Laura, la suspensió de llicència, si s'ha aprovat, si s'ha aprovat i quan tindrà efecte. Gràcies. Seguim cap allà a darrere. Qui ha més? Vostè ha parlat, si me'n sembla. Sí, però m'he quedat parlant amb l'ascensor, que és molt greu. Perquè es va quedar atrapada una hora i es va quedar clar. Vull saber el que és quedar-se. No, no, és una fatal. Hora dintre de l'ascensor, trucant a tot arreu, i que digues, al final te contesta un telèfon i te digue, vendran los técnicos, però tienen que atravesar Barcelona para poderla sacar a usted del ascensor. Y le dije, oiga, yo padezco claustrofobia, soy diabética, y llevo una hora aquí. Seguim, que n'hi ha persones que no han parlat encara i han demanat sí, a tots. Ara, hola. Digues. Soy representante del club Petanca Sans. Queríamos saber cómo estaban las instalaciones del Maori. ¿Nombre? ¿Es un nombre? ¿Cómo es? San Luis. ¿Eso de Magori, a la baixa? Sí, bueno. Sí, queríamos saber cómo estaba. Estamos dentro del plan PAC y no sabemos nada. ¿Sabes? Somos un club que tenemos 31 años de historia aquí. Llevamos esos 31 años, 10 años más o menos, 5 traslados. Seguimos estando igual o peor que como estábamos antes. No sabemos el porqué. Bueno, Laura, tú sí que sabes, porque vienes de las Cores. Las Cores en estos momentos le están poniendo pistas nuevas. Benavent le están poniendo pistas nuevas. No entiendo por qué un club que internacionalmente tenemos campeones de España, estamos luchando internacionalmente en Suiza, Francia, Israel, y no tenemos unas pistas adecuadas. El 8 de mayo la que habéis montado 12 pistas y un módulo, y nosotros seguimos igual, después de tantos años. No entendemos tampoco por qué no tenemos derecho a tener un equipo femenino. Mi mujer tiene que ir a otros clubes a jugar. No entendemos nada de esto. Después de 31 años llevando el club Petanca Sans a muchos sitios de España, estamos dentro de los 8 primeros en un trofeo tan importante internacionalmente como el Ciudad de Barcelona de Petanca. Y seguimos igual, 31 años. En la camiseta llevo el nombre del Sans. Yo soy de otro sitio, ¿eh? No pensé, yo no vivo en San, pero lo siento como mío. Pero sin embargo, aquí nos pasa igual siempre. 31 años, 5 traslados. Igual, 4 pistas, no voy a decir cosas feas. Pero es increíble donde estamos jugando en la España industrial. Con el peligro que eso acarrea, pasando perros, pasando niños. Y no entiendo cómo todavía a día de hoy nosotros seguimos igual. No tenemos, estamos autofinanciándonos con los 4 abuelos que antiguamente jugaban y nos están ayudando ahora. Moltes gràcies. Ara donarem el peu a una altra persona i farem un altre torn. Cap allà darrere. Bon
Bona tarda, ja em dic Joan Fragones, soc soci de l'Associació d'Amics del Bici, encara que no vinguin en nom seu. Volia, heu parlat de la xarxa dels bici, del parc, des de l'alcaldia ja han presentat un pla de mobilitat on hi ha una xarxa del bici, que és ambiciosa, seria un gran canvi, i jo només, no sé si això serà és una cosa que es fa districte a districte o es fa des d'alcaldia, però vaig veure que incluïa a Rambla Badal carril bici, que incluïa, inclou al carrer de Sants carril bici, que inclou a Vingú a Madrid carril bici. Això crec que, bueno, que seria molt important que ara que tenim un govern que és sensible amb aquests temes, doncs que es facin els... Bueno, que no té terme, que s'arribi a... que s'arribi a executar. Perquè, bueno, perquè milloraria molt la qualitat de, crec jo, de pel que fa al soroll, que diria molta gent que es queixa del soroll, que es queixa de fums, que es queixa de molts d'aquests temes, però hem d'anar cap a la bicicleta. I demano que el govern que tingui el valor que necessita per prendre mesures, pues, que no contenten a tothom, i que vam d'anar cap a una direcció, i crec que la direcció del carril bici, pues, és el que necessita, bueno, en un lloc com Barcelona, que és molt adequat per tenir. Molt bé, gràcies. Passa-li el micròfon a aquell senyor que fa molt rato que l'aixeca. Hola, bona tarda. Jo em dic Eduard, soc veí i comerciant del barri, veí d'aquí carretera 163 i comerciant del carrer Joan Güell amb Vilant d'Hongria. Però jo venia amb moltes problemàtiques, els sorolls, els gossos, etc. Jo venia a parlar d'una cosa concreta i és sobre el carril bici que han fet al carrer Joan Güell. A mi m'està molt bé que facin Barcelona per la bicicleta, però hi viu gent, hi ha un transport, hi ha uns serveis. Doncs en conseqüència d'aquest carril bici mal fet, crec jo, de pujada i baixada amb un carril que és de baixada, tenim una problemàtica diària bastant greu. Jo porto, us donaré unes fotos perquè veieu més de la meva cantonada. Estem parlant del carrer Europa fins a Sants. Aquí, bueno, us ho deixo, s'està recollint firmes, es farà un informe gràfic, perquè realment la situació és perillosa per ciclistes, vianants, el comerç s'està matant d'aquesta manera, vull dir, i si volen fer carreteres grans, que ho mirin molt bé com ho fan, eh? Que ho mirin molt bé. Gràcies. Molt bé, ara farem... La regidora contestarà aquestes sis paraules i després farem un altre torn. Regidora? Sí. Gràcies, Domingo. Contestar. Va, sí, es dono explicacions. Carril bici, i així començo per on hem acabat. De fet, vaig estar parlant justament, Eduard, no? Vaig estar parlant amb els representants de l'eix comercial, òbviament de les Corts, perquè alguns... No, bueno, el tema és que em van estar parlant justament d'aquest informe d'impacte, que us ho facin arribar, perquè realment també estem en un disseny de xarxa de carrils bici molt important, que és una aposta del govern per fer una ciutat sostenible, una mobilitat sostenible. Això no vol dir que no s'han d'analitzar també, doncs, les conseqüències que hi poden tenir, per exemple, en la xarxa de comerç de proximitat. Vols dir alguna cosa, no? Però... S'ha fet l'anàlisi des de diferents àrees de l'Ajuntament i ara ens preguntaven si s'ha fet des de districte. Hi ha hagut diferents taules de treball, algunes han definit els plans específics que n'hi hauria per cada districte, prioritzant també quines obres i quins són, doncs, aquells carrers que ajuden a la comunicació sense fer, doncs, carrils bici per tota la ciutat, que no és viable, però també n'hi ha hagut taules de ciutat i fins i tot d'àrea metropolitana. Com a regidora a les Corts, jo he tingut reunions amb Esplugues de Llobregat, per exemple, o a l'Hospitalet de Llobregat, perquè són apostes que van molt més enllà de la ciutat de Barcelona, que entenem també que des de l'àrea metropolitana hem d'estar alineades amb quines són les prioritats, i ara sí, la prioritat d'aquest govern ha de ser el peató, i el peató amb tota la complexitat, no els que tenim facilitat per moure'ns joves amb certs
privilegis, no?, a la ciutat, sinó tenir en compte tot el mena de peatons, infants, gent gran, i per tant prioritzar també els espais, i això també vol dir moltes vegades sacrificar algunes activitats a l'espai públic. Segon, anava a les bicis, i aquí venia doncs, tota l'aposta també pressupostària per habilitar carrils bici, i d'aquí també hem de reconèixer, hi ha moltíssimes queixes de persones que ens venen i ens diuen és que s'estan utilitzant les voreres per les bicis. Doncs cert, el que s'ha de fer també és adequar uns espais de qualitat, no?, que estem negociant amb associacions no sé, aquí n'hi havia representants d'un parell, però de veure quines són les mesures dels carrils bici, quins són els espais. Si s'ha analitzat, ara no sé si a la taula exactament n'hi havia l'anàlisi dels efectes en el comerç, sobretot amb càrrega i descàrrega i facilitat d'aparcament de cotxe de transport privat. Crec que no està de més que ho fem ara, que analitzem quin és l'impacte, tot i que ja sabíem prèviament que tenia un impacte negatiu envers el vehicle privat. No serà aquesta l'única mesura, jo crec que també estarem perdent espais d'aparcament, i això doncs, té un impacte, però també és una aposta per una ciutat sostenible i per un tipus de mobilitat. I aquí també parlem de salut pública, s'estava parlant de contaminació, s'estava parlant de soroll, s'està parlant de moltes coses, i això suposa sacrificis. Són els més difícils de defensar davant de la comoditat d'un cert tipus de transport. El que sí hem de veure, i això parlava jo amb el representant de l'eix comercial, és com equilibrem perquè realment aquest impacte minimitzi almenys en certes activitats econòmiques com poden ser el comerç de proximitat. Sé que la meva resposta no és del tot satisfactòria, no a tothom li agrada aquesta aposta per la bici, entenc que n'hi ha i és un sacrifici fer una aposta per aquest tipus de ciutat, però és realment insostenible el ritme també en el que estàvem de creixement de vehicle privat, de contaminació a la ciutat, fins al punt d'haver de tenir un protocol específic per nivells de contaminació que realment estan afectats, el nivell de morts prematures, si no faré ara doncs, tota la defensa del model de ciutat, però crec que és important i aquí hem de fer certs sacrificis. Una mica ja he contestat el tema carril bici. Magòria estem lluitant per tenir una... T'has avançat, òbviament, això també s'ha parlat al Consell de Barri de la Bordeta. T'avances a una sessió d'usos que encara no tenim, s'està fent la lluita per guanyar aquest espai que ara mateix no té la utilitat que pensem que hauria de tenir en un barri on falten equipaments i on a més no només estaria afectant a la Bordeta, està afectant a Sants, està afectant Font de la Gualla, la comunicació també de la Gran Via amb un equipament que pot ser potent. Farem la lluita amb la Generalitat, l'estem fent d'una manera molt intensa, pensem que també s'hauria de treballar en tot cas amb la taula d'entitats esportives perquè també n'hi ha un nivell de demanda molt elevat a tot el districte de necessitat d'usos en temes esportius. Celebrar els èxits de la petanca, els segueixo perquè ho feu seguir per Twitter també i és un orgull, i el dia que que hem pogut celebrar temes esportius del districte, òbviament és un destacat. A les Corts es va fer, s'està fent en altres districtes, no és el tema de negar-se a... Ese también, 8 de mayo pertenecemos a Ibiza, 12 pistas, un módulo, nosotros ninguno. Però no és un greuge comparatiu, o sigui, aquest no seria el plantejament. El tema és, tenim una oportunitat en Magòria, mirem, sí, però és un plantejament erroni, en tot cas, no és un greuge d'uns sí i uns altres. Quan hi ha oportunitats s'ha de veure quin és l'ús també de majoritària, es treballarà amb taules d'entitats, però ara mateix ens estem avançant un pas, tant de bo puguem celebrar en breu el tenir aquest espai de la Magòria. Un tema complicadíssim, Maurici, Rambla Badal, jo també quan vaig fer la visita al Calaix, és una mala solució, jo ho sento, és una solució urbanística poc respectuosa amb els edificis que ja existien i per tant també poc respectuosa amb veïns i veïnes. És un pla que va tenir, ara no sé quantes al·legacions, però és cert que va tenir un període que ja s'havia tancat també el mandat anterior. Normalment obres d'aquest tamany sempre queden cues de solució urbanística, aquesta realment poc podem defensar la solució. Si et diria, si estàs pensant propostes, nosaltres li farem una repensada, i aquell dia vam estar parlant amb l'arquitecte, no és que n'hi hagin
moltes solucions, és un tema bastant complex, però si estàs pensant i si tens alguna proposta, mirem de fer un acabat, estem inaugurant, estem celebrant, i la idea seria que tothom pugui celebrar el tenir aquest espai i no que sigui un inconvenient de tenir al davant, no, aquest pas de vianants davant de casa, que a mi també em va sobtar. El tema de la Núria ha dit que ens ho mirem, perquè no teníem informació de quin tipus d'avaria i per què estava la pedra i tot el que ens ha explicat. El Sergi, sí, es va presentar dijous a la suspensió de llicències d'activitat de concurrència pública. El triangle és el que explicàvem i ja ha passat a comissió de govern el dijous passat. Per tant, seguim. Seguim el torn de paraules. Continuem. Però bueno... Ah, un altre torn. No, un altre i caldrà, no sé si ens ho fem. Hola, bona tarda, digue Alicia. Sí. I el senyor després, que si no... Aquí n'hi ha un altre i allà n'hi ha un altre, eh? Visc al carrer Diego i una mica era per... Com és el nom? Mira, el nom es diu... Perdona, el nom. Alicia. Ai, visc al carrer Diego, número 5, i bueno, la meva queixa és una mica que plantejava el company també. Bueno, la diferència, ell parlava de l'altre punt del carrer Rego, jo visc al carrer Rego 5, just davant de casa tenim un bar, que bueno, l'agravant és que no té terrassa, és a dir, no hi ha una terrassa allà, però sí que fan un ús de la via pública, és a dir, tota la gent que hi ha al bar consumeixen, beuen, mengen a fora, per tant, a sota de casa nostra. I ja no sabem què hem de fer, no podem estar a casa amb les finestres obertes, doncs perquè ens puja doncs, el soroll de tota la gent que està a sota, el tabac, llavors parlar amb ells és impossible, ells ho veuen normal, que la gent estigui fora, no, no poden controlar els seus clients que fan el que volen, però jo penso que és una ocupació de l'espai públic. Dius, quina solució tenim? Molt bé, una altra? Hola, bona nit. Dic Josep Rafael, senyora regidora Laura, tinc diversos temes i seran curts i breus. Un, el tema del carrer Parcerisses, està a la Fogueta, diguéssim, a Sants, i el carrer Parcerisses s'ha convertit la cera del carrer en un carril de bicicletes, un carril de motos, el que és la vorera del carrer. O sigui, els cotxes passen per la cera, direcció, hi ha una pizzeria i tots els motoristes de la pizzeria passen des de la bordeta, creuen la bordeta i van fins a la pizzeria per la cera. I motos també i bicicletes. Perdona, això... Rafael, et refereixes a Parcerisses Bordeta, sí. Riera de Tena? No, Parcerisses és el carrer Parcerisses que va des de la bordeta sí. Fins a baix a... Perteneix al barri de la bordeta. Bueno. Només ho dic, ho dic no és només exclusiu del carrer Parcerisses. Està bé, va. Prefereixo que a Sants, al carrer Sagunt, també pugen bicicletes per sobre la cera i els carrers Olzinelles també hi ha bicicletes per la cera. O sigui, entenc molt bé que hi hagi carrers bicis, però la cera no és un carrer bici ni les motos han d'anar per la cera. Després, un altre tema, el club de futbol Sants necessitaria un camp de futbol. Crec que és important que un altre club, com és el Sants, que és tan antic, encara no té un camp propi. Després un altre tema és el tema de les obres de la cobertura de les vies. El que és la font, l'espai de l'assortidor, allà, sisplau, es va demanar en el seguiment de les obres posar-hi bancs, jardineres i espais amb ombra. Perquè allò és una plaça que l'assolellar que cau és horrorós. Els llums que hi ha el que és el passeig de la cobertura de les vies, hi ha hagut veïns que m'han comentat de que s'hauria de baixar la intensitat de la llum i modificar que no els arriba la llum a les cases. I és un problema. I després, respecte a el que és la cobertura de les vies, doncs comunicar-te que jo sóc de la plataforma Déu Canvies, el senyor regidor Jaume Sens, havíem tingut una reunió de seguiment de les obres
de la coberta de les vies que es va fer abans del desembre, i va quedar conforme amb el regidor i totes les entitats que estàvem a la taula de seguiment de les obres, que es faria una reunió exclusiva per parlar del tema de Can Vies. El secretari tècnic, el conseller tècnic que tens al costat, el Xavier, s'havia encarregat per ordre al regidor de fer convocatòria de reunió. Han passat tot aquest temps, estem a l'estiu i no l'ha organitzada. La senyora regidora, volem una reunió de la taula de seguiment de la coberta de les vies. Per al tema de Can Vies ho hem de solucionar. El tema de Can Vies vam fer proposta en el regidor anterior. El senyor Xavi ens ha comentat molts temes que el tema de Can Vies molesta. Però, si us plau, demanem reunió de seguiment d'obres i volem parlar del tema de Can Vies. L'oferta és molt senzilla. Can Vies es fa la rampa que està projectada, que és el que van demanar els veïns amb el projecte participatiu en 8 anys que es va treballar, aprovat per tots els partits polítics, i es fa el que és el jardí. I després vam fer una proposició que l'espai que queda a l'edifici, que seria d'uns 80 metres amb un edifici de planta i pis, allò podia quedar per al secretariat d'entitats com un espai per a entitats del barri, gestionat pel secretariat d'entitats. Això és l'oferta que vam fer des de la plataforma Adeu Can Vies i esperem que es pugui portar a terme el projecte aprovat ja, perquè portem 18 anys i volem ja que tot el projecte s'acabi, perquè si no després resultarà que al mes d'agost inaugurem la Rambla i tenim un nyap que es diu Can Vies, un nyap que contínuament, cada dia, cada setmana, han fet festes amb música, activitats de concerts, tenen un bar de forma il·legal, sense permís ni llicència, i allà el CIE no té permís municipal, Can Vies no té permís ni d'obres, ni d'activitat, ni permís per fer el que estan fent. Gràcies. Una altra? Gràcies. Bona tarda. Intentaré ser breu. Em dic Miquel, el Martí, he vingut acompanyat de dos companys, l'Ariadna i l'Albert. Faré una intervenció que té dues parts. Una és que nosaltres formem part d'un projecte cultural que és nou a Sants, i en part, la primera part és que us el volia molt breument donar a conèixer. Nosaltres som un grup de joves que estem formant una cooperativa perquè retem un cinema que hi ha a Sants, que probablement molts coneixeu, és el cinema Somzells, que està al carrer Béjar. El cinema Somzells es va fundar fa 3 anys i per circumstàncies X del fundador, aquesta persona marxa del país i nosaltres heretem el projecte. Som 8 persones joves professionals del cinema i estem en procés de transformació d'aquesta sala. Volem fer una sala molt única culturalment a Sants. És una sala que pot ser molt singular, no només a Sants sinó a Barcelona, inclús de tota Catalunya i tota Espanya, i volem que el barri se'n senti orgullós. En part hem vingut avui a palpar el barri, estem ja cada dia per aquí, i a parlar-vos una mica del projecte. La pregunta que volíem fer, molt breu, nosaltres estem pràcticament cada tarda al carrer Béjar i ens donem compte que el carrer Béjar és estret, llarg, i hi ha força trànsit de motos i cotxes. Hi ha alguna intervenció prevista en aquest sentit? Aquesta era la pregunta, i res més, donem-vos les gràcies. Aquí davant. Arribem al fons també, eh? Davant i després al fons. Hace dos horas que estoy viendo. Bueno, vale, el grado. Escolta el grado. Pues yo quería hablar también del ascensor, pero del ascensor que va de la plaza de Sants, que va a coger el metro. ¿Cómo está la situación del ascensor para poder coger el metro? La plaza de Sants, ¿eh? Y para bajar y subir, que si vas cargado con maletas, sí, sí. Está como está,
Y también yo quiero hablar también sobre sobre la bici. Pero claro, necesito al contrario, un ciudadano que voy por las aceras y claro, y a veces no me han atropellado de milagro. Yo más de una vez he manifestado contrario que vaya las bicicletas por las aceras. Y también los otros días manifesté en la Consejo de la Bordeta, manifesté que también las motos también están aparcadas en las aceras. O sea, hay que darle una solución tanto a las bicis como a las motos y al ascensor. Muy bien. Gracias, Jesús. Aquí davant. Y después Radera. No, Hola, bona tarda, sóc Jaume, visc al carrer Rei Martí i sóc dels afectats del solar del carrer Priorat. A veure si ens vam juntar amb el senyor Jalé i la senyora Maria a veure si teníem alguna solució. L'últim cop encara que jo faríeu que tancaríeu el parc perquè a vegades és pitjor, que a vegades més gossos, que més soroll, i volíem saber què és el que podem fer. A part, ara cada vegada el parc cada vegada tanca més tard, i són potser dos quarts d'una de nit que el tanca. Llavors pensem que això no és correcte. En principi no és. Molt bé, passa per darrere. Quantes paraules més hi ha? Aixequeu la mà. Quatre, hi ha quatre paraules més. Quantes? Quatre. Hola, jo em dic Adela i bueno, la primera cosa que volia dir era la parada de la bici 588 es va fer al carril bici del carrer Joan Güell i s'ha tret el bici que hi havia allà al costat de la biblioteca i de l'ambulatori. No sé a qui s'hi ha ocorregut posar-lo a meitat de la plaça. On més trànsit hi ha, on més perill tenim els ciclistes quan deixem les bicis i tot. Aquella parada és que ens posa en total inseguretat els ciclistes. Per favor, mireu de treure-la. I després, el que deia ell del carril bici de Joan Güell. Jo fa 20 anys que vaig en bicicleta i jo de veritat, aquell carril bici del carrer Joan Güell, jo no ho entenc, si no és per una cosa, per treure aparcaments de cotxes. No s'entén per una altra cosa, perquè tan ample, ocupant tant i d'això no s'entén. I a més traieu els aparcaments de bicicleta. I ara, tot seguit, faré una sèrie de demandes. Primera, el que deia el senyor, que espereu per posar escales mecàniques amb el metro. És que som tercermundistes, ja ho diuen, és que és això. Una altra cosa, el carril bici del passeig de Sant Antoni. Allò no té raó de ser. Hi ha un moment que vens i vens per l'esquerra i en l'altre moment te'n vas cap a la dreta. O deixem-ho en una banda o deixem-ho en l'altra, però això no pot ser. O sigui que quan feu el pla de carrils bici mireu d'estudiar una mica bé, perquè així no pot ser. I després hi ha una pregunta que llenço, és que què es farà de l'edifici on hi ha el cap de Numància, perquè ja m'arriben rumors que ja està fort. I després una altra cosa, una altra petició. Tots els estius al barri de Sants, especialment perquè a més és el que jo visc, hi ha molta brutícia. Jo demanaria que, per favor, que els mesos de l'estiu intensifiquéssim la neteja dels carrers. I això és tot. Molt bé, el següent. Al fons n'hi ha dos més. I tres. Tres paraules i prou, Hola, bona nit. Jo em dic Núria. Quin nom? Núria. Jo potser m'adalanto, però jo he vist que a Violant d'Hongria 549. Ha dit que els faran un equipament, o s'estudia, fer un equipament de l'edifici que hi ha al davant per la joventut. Hem aguantat 40 anys un ball, un superball, una discoteca, una petxanga, hem posat en el carrer llençols, en balcons, hem fet 50.000 peticions i hem lograt que el Timora ho tregui, ho han tancat. No tinc res contra la joventut, a pesar que aquí no em veig gaire, que demani els equipaments. Però si és això. No l'escoltem. Què
no té res en contra de la joventut. Acostar-lo? Sí. Bé, sí, sí, sí. Doncs no tindré el contrari. Ho trobaria molt normal. Sí, està bé. Trobaria molt bé que féssiu alguna cosa per la joventut, però no en un carrer que hi ha 3 metres i que jo no em trobo com el senyor de l'ascensor que se'l veu. Jo és que els podria tocar gairebé. I m'imagino que hi haurà festes, m'imagino que sortien al carrer a fumar i m'imagino que farà pues, el que fa la joventut i el que faria jo. Però no ho serà. Si és per la festa major de Sants, per la federació, fabulós. Però si és per un casal, per la joventut, abans de fer res, per favor, sí. demaneu als veïns i feu preguntem. Gràcies, allà fons, que porten ja bastant estona. Bueno, nosaltres venim del casal de joves de Sants. Venim a donar-li la benvinguda a la regidora i venim a presentar el nostre projecte. ¿Vale? Que una cosa que a nosaltres ens fa molta ràbia és que sempre digueu que els joves volem festes. O sigui, els joves no podem utilitzar la Capito perquè fem festa, però la Federació de Festes Majors, que es dedica a fer festes, sí. Bueno, després, només volia dir això d'aquest tema, no vull fer cap més al·lusió. Bueno. El casal de joves de Sants som un col·lectiu que ha nascut fa 4 mesos que arreplega al voltant d'unes 150 persones del barri. Hem arribat a fer assemblees amb al voltant 80 membres a una sola assemblea i bueno, volem reclamar un espai que és una ajuda històrica dels joves del barri. Des de l'any 97 que es demana ens van donar la casa al mig en teoria, però mai ha sigut dur a terme aquesta d'això, bueno. Llavors nosaltres proposem com a lloc a la Capito i estem a favor de compartir-lo amb festes majors i bueno, hi ha una sèrie de dades com per exemple que Sants és l'únic districte que no té cap casal de jove, ¿vale? Mentre les Corts té un amb 81.000 persones, Ciutat Vella té un amb 100.000 persones, Sarrià-Sant Gervasi té un amb 146.000 persones, Gràcia en té un amb 120.000 persones, Sant Martí té dos amb 234.000 persones i Nou Barri en té 3 casals de joves amb 165.000 persones, mentre que a Sant Montjuïc no tenim els joves cap espai on poder dur a terme les nostres necessitats i la població són 180.000 persones, amb un total de 15.000 joves al nostre barri. Vale. Llavors, a la nostra demanda proposem la model del segle XX i compartida amb festes majors, ja que creiem que va ser una de les cooperatives més importants d'inicis del segle XX i això fa que sigui patrimoni social del barri. És un espai que es va construir com a bressol d'una nova societat. Volem reivindicar aquest espai com a patrimoni de la història obrera del barri que no s'enderroqui. La localització és molt idònia, ja que disminueix la diferència d'equipaments entre les dues parts del barri, la de dalt, la carretera de Sants o les vies i o a la inversa. I hi ha un solar buit annex a l'edifici que es podria fer servir com a espai públic exterior al darrere de l'espai. Justament havíem pensat això com a un filtre de soroll pel tema aquest que sempre es queixa la gent que els joves fem molt soroll. I bueno... Vale. Bueno, jo també soc de casal de joves, de Sants, i dir que portem un projecte escrit per la regidora perquè se l'estudiïn i dir que venim a fer amics, no venim a buscar-nos enemics, no venim a molestar ningú, no venim a fer soroll i a molestar els veïns perquè els joves també són veïns de Sants. Venim a dinamitzar el teixit social del barri. Creiem que el crear associacions és bo. Per tant, no trobem que sigui dolent que es creï una associació de joves del barri i que vulgui dinamitzar això, vulgui fer festes, vulgui fer tallers, vulgui fer 1.000 activitats. No venim a no deixar-vos dormir, no venim a molestar-vos, venim a intentar col·laborar entre tots i això, i demanem aquest espai perquè creiem que és el més idoni
però no, això, no, no venim en so de guerra, m'entens? Som, som joves, però també som ciutadans, no som l'enemic. Ja està. Bueno, i l'última cosa és que, bueno, si no us fieu, és tan fàcil com buscar-nos al Facebook i ja veureu allà la, les coses que hem anat fent. Hem anat fent cafetes a Can Vies, per cert, perquè no hi ha cap... però que duren, com a molt, fins a les 8. No, a veure, les hem organitzat nosaltres, no ens diràs tu el que dura o no dura. Llavors, següent punt. No, sense llicència municipal. Però és que no hi ha un altre lloc on la joventut podem fer una altra cosa, entens? Bueno, següent punt. Can Batlló. Can Batlló també hem fet coses i necessites de... maleducat. Bueno, com a joves volem dir que el que hem estat fent fins ara han sigut diferents cafetes, vam fer un concert de rap que va acabar a les 9, no? Llavors hem fet jornades esportives, jornades feministes, i bueno, volem dir que això, que ens volíem presentar al barri, i moltes gràcies. Ja molt bé, fins aquí. Molt bé, em sembla que no hi ha, més paraules, sí, aquest senyor d'aquí. Rafael, ho repeteixes una altra vegada? Bé, sóc en Josep Altran. En primer lloc, felicitar a la nova regidora, perquè almenys té més facilitat de paraula i es veu molt més activa que el regidor anterior. I espero que contamini això el resta de regidors. Perquè com podeu veure, en l'acte anterior hi ha un compromís del senyor Xavier de reunir-nos. L'endemà mateix, sortint d'aquí, li vaig enviar un correu per acabar de concretar uns temes que estaven pendents d'una organització, d'una cursa. No, Volta Ciclista no, Club Ciclista Catalunya. La Volta és l'associació esportiva, és una altra cosa, no té res a veure, d'acord? Llavors, té un correu meu, com dic, de fa més de 3 mesos, encara no m'ha donat resposta. Sí que és veritat que ens hem tornat a veure amb altres actes i m'ha dit que sí, que sí, que parlarem, que tenim que parlar. Està redactat aquí, que hi ha un compromís de que ens tenim que veure per solucionar el tema en l'acte anterior. L'únic que em quedo una mica més tranquil perquè, per el que he vist, hi ha un altre company per aquí darrere que també està esperant una cita amb el senyor Xavier. Llavors, per això dic que ja em sigui... Sí, sí, senyor Xavier Ferrer, que he comentat abans, no? D'una altra entitat, no? Ha comentat, però no és igual. Sí, el seguiment de les obres. Vale? Llavors, aviam si l'activitat teva es transmet als altres companys, perquè també fa un any que esteu, ara parlant d'un altre tema, veïnal del carrer Burgos, fa un any que esteu ja també pues, portant el que és el govern de la ciutat, i la senyora Maria també, a petició del senyor Xavier, em va dir que passaria per veure l'afectació i les vivendes. A l'últim consell, també es va comprometre a mi que estava molt enfeinada, però que miraria de trobar un hueco i que la passaria. Ni ha passat, ni m'ha tocat, ni res de res. I el senyor de Sant Romà, doncs ja ens coneixem i ja parlem pel carrer. Molt bé, molt bé. Tanquem el torn? Vols donar-li a... Sí, Rafael, va. Rafael i fem... Allà, jo és que estic a la Federació de Festa Major de Sants. Anem molt ràpid. El compromís municipal era que l'espai de l'Agapito, que als veïns li va costar molt de temps poder desfer-se d'aquell espai pels problemes de baralles i cuergues que hi havia, era que aquell espai quedava per la Federació de la Festa Major de Sants. Llavors, crec que després de 35 anys no és d'argut que una entitat com la Federació no pugui tenir un espai propi per ells. I que vosaltres ens obligueu a compartir un espai. Jo crec que vosaltres teniu espais amb Batlló, i la Federació necessita un espai per tenir ells. I estem pagant lloguer
com moltes entitats. I llavors el que reclamem és que si s'havia compromès un espai com és la Pito per la federació per fer difusió de la Festa Major de Sants i totes les activitats pel barri, puguem tenir-ho. Gràcies. Bé, per evitar diàleg, perquè entrarem en diàleg i en realitat tampoc sortirem d'aquí amb una conclusió. Comencem amb al·lusions i no al·lusions. No, dic perquè em demanen la paraula ara al final i jo crec que entrarem en un diàleg, ens han de fer la gent de... Però vaja, que dono la meva visió també, jo crec que el tema de la participació juvenil és molt important a la ciutat, crec que s'ha de promoure, no podem pensar en els joves només com a persones que volen fer festa, no és cert, crec que tenim a Barcelona un associacionisme juvenil molt implicat, de fet l'última enquesta sobre la joventut a Barcelona, justament el que ens està parlant és que millorem els hàbits, que n'hi ha una implicació en temes socials cada vegada més elevada, en participacions en fundacions, en ONGs, o sigui, tenim una joventut que té ganes de participar, que necessita equipaments juvenils i justament Sants Montjuïc és un dels districtes que en aquest cas en equipaments juvenils, també de gent gran, té certs buits que es poden veure en un mapa de recursos d'equipaments. I els equipaments juvenils justament a Sants Montjuïc brillen per su ausència. O sigui, que jo crec que està justificada, igual que està la petanca, igual que està el camp de futbol. Crec que la manca d'equipaments i la necessitat per tenir espais és tan digna, no?, com qualsevol altra, i és una necessitat que s'ha de reconèixer. I sobretot per no pensar en els joves com això, com subjectes, no?, passius que només volen fer festa perquè crec que han demostrat, no?, i que tots hem estat joves i hem tingut inquietuds i que aquí és on... A més, crec que es pot treballar un projecte que faci compatible diferents usos. Crec que aquí n'hi ha una proposta, jo me l'estudiaré. Com deia, no heu dit el vostre nom, però els dos joves del Casal de Joves de Sants, m'ho porto de deures, però si és cert que ja des de... Deixa'm acabar, sisplau, si no acabem i n'hi ha diferents punts. Dir també que no tot eren preguntes, crec que han anat sortint comentaris, necessitats, prioritats que teniu, algunes de fet no eren ni tan sols de l'àmbit competencial municipal, o sigui, no són coses que podem fer només per nosaltres mateixes, algunes han sortit de la Bordeta, algunes d'Hostafrans, cap problema, però dir, no?, que algunes ja s'han tractat i que es tractaran específicament en els consells de barri als que pertanyen, no?, Somseig, per exemple, pertany Hostafrans, crec que també tenim una reunió pendent al setembre amb el Comissionat d'Economia Social i Solidària, que si no estic jo n'hi haurà algú de govern per la part de districte, però tot el que siguin projectes culturals que dinamitzin el barri, més que benvinguts. La Núria no contacta. El tema de la neteja és un tema recurrent, és un tema més que imagineu per fer els plecs de contractació de la neteja s'estan 2 anys dissenyant aquest contracte, ara estem fent l'últim contracte per augmentar el servei de neteja en alguns espais específics, també per exemple per Sis Jardins, no?, amb el tema dels nous jardins que tindrem, entren dins dels recursos que ja tenim de Parcs i Jardins i per tant són contractes que s'han d'anar ampliant, el de la neteja és un, no estem arribant, jo crec que és obvi, tampoc és nou, ni és d'ara novetat de l'estiu aquest o a l'anterior, el tema de la neteja s'ha de millorar, com molts altres temes, i per tant aquest nou plec de contractacions augmentarà el número de recursos i d'hores dedicades. Les reunions pendents, no sé si el Xavi pot contestar, sempre se'ns escapa alguna, en tot cas posar-me a disposició. No he entès el problema en concret, entenc que es pot parlar en una reunió, el que té el club ciclista en particular. És la petició d'una prova que s'ha demanat per realitzar-la al districte. Que es fa a l'octubre? No, es va demanar per fer-ho al març, si vam tindre una reunió primer d'any. Bueno, no hi ha un dèleg, sisplau. No hi ha, però és que... Bé, no, si era per si podia contestar, doncs no m'ha quedat clar el tema, podem parlar-ho, per tant, cap problema, de vegades se'ns escapen coses, això és cert.
No crec que sigui el tema del caràcter de la regidora o del caràcter de ningú, crec que és un tema que de vegades doncs, no arribem a tot i n'hi ha algunes, m'ha passat a mi sense cap tipus de mala intenció i crec que li pot passar a qualsevol, el tema és anar rectificant i qualsevol que necessiti reunió, donar-la. N'hi havia una altra que era pel carrer Burgos, que no sé si voleu contestar, però vaja. Va contestar. Pues jo ja tanco, eh? El Camp Numància, clar, és que no. Sí, el Camp Numància. Però no és com... I la partida de la taula... Ah, aquesta. Aquesta era important, eh? Sí, però jo ho entenia com dues coses. Per un tema és la reunió canvies i l'altra és la comissió d'obres, de seguiment d'obres del calaix, que per mi són dues comissions. A l'última comissió de seguiment de les obres del calaix... Es va comprometre a fer una exclusiva de canvies. Totes les entitats que estem a la comissió d'obres sobre canvies. I s'havia de fer abans de les eleccions últimes que han tingut. I no s'ha fet. No s'ha fet. Pues tenemos las pilas que las han de hacer. Y si puedes entrar que estés también. Vale. Yo, aparte del tema de Burgos, volia contestar un parell de coses més, donat que, com tots coneixeu, hi ha molts àmbits de participació i justament la setmana passada vam fer la sectorial d'urbanisme, vam tractar el tema de l'ascensor que comentava el Maurici del tema de Badal i justament ho vam treballar amb els tècnics i vam parlar d'anar in situ a la regidora treballada. En el mateix lloc vam estar parlant de diferents temes que heu parlat, com el tema del Carli Lluís i de John Güell, i justament vam tenir un gran debat al respecte i vam parlar de seguir treballant el tema. Vull dir que, a part d'aquí, vull que sapigueu que aquests temes no només els traiem al Consell de Barri, sinó que els debats els tenim sobretot a les sectorials per parlar directament en concret dels temes. Llavors, el tema de Burgos, a part de... nosaltres el que vam demanar va ser que tota aquella gent que volgués i que necessités que veiés una visita tècnica a les vivendes de Burgos ens fes arribar una instància, ens l'han fet arribar i jo avui mateix he quedat amb el tècnic per visitar Burgos la setmana que ve. Val? En tot cas, vull dir, tenim un problema de temps, ja ho sabeu, anem tots de bòlit, però vull dir, simplement et volia comentar que la setmana que ve vindrem i amb un parell de tècnics doncs, visitarem una mica, sobretot les cases que ens han dit que poden tenir un problema greu per estudiar el projecte. Llavors, jo el que et volia comentar és que podríem aprofitar aquesta visita per augmentar. Però que... No és que sigui un problema greu, sinó que l'associació de veïns ens va demanar que els que volien tindre prioritat per demanar el trasllat als pisos de Can Batlló que s'apuntessin i que ho notifiquessin. Això no vol dir que els altres no estiguin malament. Sí, parlem després, però jo simplement et volia comentar que sí que estem treballant en el tema i que no l'hem deixat aparcat, sinó que ho estem treballant. Per últim, el tema del carrer Priorà, de l'espai de Priorà, que hi ha, bueno, que una mica ja hem comentat abans d'entrar amb la companya que no m'ha regulat, però no. I que, bueno, que estem treballant en ell, vull dir, estàvem treballant i estàvem esperant un projecte per poder-lo... projecte alternatiu per poder presentar ara el juliol, no ha pogut arribar perquè al final de curs les coses van com van. Aquest projecte vindrà al setembre, però tot i així acabarem d'estudiar la possibilitat que us vam plantejar de tancar durant un curt de període de temps per veure com funciona. Però bueno, acabarem de decidir-ho, avui he tingut una reunió amb el tècnic per acabar de parlar-ho i en funció de 3 o 4 dies us donarem una resposta. I el Xavi que tanqui ja? Ai. No, tan sols dir que pel que fa a la proposta que vau fer us vam respondre negativament de la cursa i això us expectiva per passiva. T'ho he dit reiterades vegades que aquella proposta no és viable. Ens ho ha dit l'IBE i ho diem des de districte. Val? Jo l'última conversa que vaig tenir amb vostè va ser que em faria una proposta alternativa en un barri, val? Que no és precisament Sants. Jo aquesta proposta, sí, vam parlar de la Marina inclús, val? Sí, bueno, però aquí la resposta va ser clara, no és que no ens poguéssim reunir, sinó que ja em dic que no teníem el suport d'IBE i que no teníem el suport, ni els efectius, no el suport, els efectius per poder fer dos proves ciclistes
al districte a l'any. Per tant, tenim una i posem els recursos de Guàrdia Urbana necessaris per poder tallar, per poder fer una cursa d'aquest tipus, són molt grans i els recursos de Guàrdia Urbana que tenim al districte són bastant minsos. Llavors, és una qüestió d'equilibri. Jo li vaig dir que podríem provar de fer-ho en una altra banda, que no fos tan complexa com Carrer de Sants. Vostè em va dir que en algun moment faria una aportació al respecte, i encara l'estic esperant. Val, ara ho discutim, aquesta és la meva versió, i això no vol dir que no hàgim parlat o no hàgim trobat un moment en què es poguéssim entendre, però jo crec que va quedar bastant clara que la proposta que vostè feia en aquest moment no era viable. Doncs molt bé, donem per tancat aquest consell. En principi, Jesús, que el tema de l'ascensor, ja em sembla que he contestat una mica per sobre, que és un tema que no afecta a l'Ajuntament, sinó que afecta a la Generalitat. Com va l'any passat amb la Generalitat? Ara parlem, si vols, Jesús, però així, un ascensor així en un consell de barri no se soluciona. Molt bé, doncs donem per tancat aquest consell. Gràcies a tots, bona nit, i a passar calor al carrer ara que em fa molta.